L'any 1994, a les acaballes de la Guerra Mundial, Erwin Schrödinger, el físic que va proposar el model mecànic quàntic de l'àtom, va publicar un llibre titulat What is Life, que és la vida. En aquest llibre es suggereix per primera vegada que el material hereditari és un codi i que, com a tal, inclou les instruccions que determinen el desenvolupament i el funcionament dels éssers vius. Schrödinger, en aquest llibre, escriu: són aquests cromosomes els que contenen una mena de codi el patró sencer del desenvolupament futur d'un individu i del seu funcionament en l'estat madur. Depèn d'aquest codi que l'ou fertilitzat es desenvolupi en condicions adequades en un gall de cua forcada, una gallina clapada, una mosca, una planta de blat de moro, un rododendre, un escarbat, un ratolí o una dona. Tot i que en aquest moment en el discurs escrit el text en anglès també. Beetle a mouse over a woman. Tot i que en aquell moment està bé, és com els de la CUP, tot i que en aquell moment encara no estava definitivament establert que el DNA era el material hereditari ni tan sols se'n coneixia l'estructura, Schrödinger suggereix que un codi capaç d'especificar l'enorme diversitat de formes i estructures que veiem en els éssers vius ha d'estar constituït per un nombre petit d'elements que s'ordenen en l'espai i que és en l'ordre, en la seqüència, més que no pas en la naturalesa material dels elements on resideixen les instruccions que configuren el codi. Creiem que els gens, o potser la fibra cromosòmica sencera, són un sòlid aperiòdic, una associació ordenada d'àtoms, dotada de suficient resistivitat per mantenir el seu ordre permanentment. Sembla l'única estructura material concebible que pot oferir una varietat d'arranjaments isomèrics suficientment gran per tal de capturar un sistema complicat de determinacions, això vol dir tots els éssers vius, dins dels límits espacials molt petits, vol dir el nucli celular. De fet, el nombre d'àtoms en una tal estructura no té per què ser molt gran per tal de produir un nombre gairebé il·limitat de possibles arranjaments. Com a exemple, penseu en el codi Morse. Schrödinger crec que, a més, intueix allò que constitueix el tret singular d'un eventual codi de la vida. El codi és, al mateix temps, ja especifica el maquinari necessari per a la seva interpretació. Escriu: aquest codi miniatura ha de contenir d'alguna manera els mitjans pel tal de posar-lo en operació. Els cromosomes són al mateix temps el codi de la llei i el poder executiu, o, per fer servir un altre símil, els plànols de l'arquitecte i les màquines del constructor. És a dir, el codi és alhora la fi i el mitjà. Hauríem de passar 10 anys encara perquè Watson i Crick publiquessin el famós article l'any 1953 en el qual descriuen l'estructura del DNA. El mateix any en què Frederick Sanger va publicar la primera seqüència d'aminoàcids d'una proteïna, la insulina bovina. Aquests descobriments confirmaven l'extraordinària intuïció de Schrödinger. El DNA i les proteïnes són efectivament molècules polimèriques, constituïdes per la repetició moltes vegades d'un nombre limitat de molècules més elementals, 4 nucleòtids, 20 aminoàcids, en la seqüència específica de la qual, més que no pas en la naturalesa material de les molècules que la conformen, és on resideix la seva capacitat codificant. No va ser en aquest article, però, sinó en un article que van publicar 6 setmanes després, que Watson i Crick fan explícitament referència, abocant conscientment o no les paraules de Schrödinger, a un possible codi encapsulat en la molècula de DNA. Diuen: en una molècula llarga d'aquesta mena, moltes permutacions diferents, les combinacions d'en Schrödinger, són possibles i és en conseqüència versemblant que la seqüència de bases i la seqüència d'aminoàcids, que la seqüència precisa de bases és el codi que porta la informació genètica. La relació entre aquesta seqüència de bases i la seqüència d'aminoàcids no va ser proposada per ells, no? De la seqüència d'aminoàcids de les proteïnes va ser suggerida, de fet, per George Gamow el mateix 1953, que va proposar un model de síntesi de proteïnes el qual tenia lloc directament en la seqüència de DNA. Aquest model, però, va ser aviat descartat, entre d'altres raons, perquè el DNA resideix en el nucli i la síntesi de proteïnes té lloc en el citoplasma. Era clar que calia alguna gent que transferís el codi resident en la seqüència de DNA des del nucli al citoplasma. De fet, també el mateix any 1953, Alexander Downes ja va proposar que aquest gen era l'RNA. Podria perfectament ser que les molècules gèniques d'àcid desoxirribonucleic actuessin com a patró per a la síntesi d'àcid ribonucleic i que l'àcid ribonucleic, sintetitzat en el patró gènic, esdevingués al seu torn el patró per a la síntesi de proteïnes. L'RNA messager, però, com a tal, no va ser descobert fins l'any 1961 en treballs de Brenner, de Monod, de Mels, de molts altres. No? En la metàfora usada en aquella època,
De fet, reflectint els avenços tecnològics contemporanis, l'RNA missatger era com una cinta magnètica que copiava el codi de DNA i el portava fins als ribosomes, on era interpretat per tal de sintetitzar les proteïnes. A partir de l'any 1961 i fins l'any 1996 van tenir tot seguit una sèrie d'experiments que van ser els que van establir la correspondència entre els 64 triplets de nucleòtids de la molècula de DNA, els codons i els 20 aminoàcids de les proteïnes, l'anomenat codi genètic. Paral·lel als avanços de la biologia molecular després de la Segona Guerra Mundial, se'n produïen també en el camp de la informàtica. Possiblement, el primer ordinador digital programable a memòria, un ordinador com els que entenem avui en dia, va ser l'ENIAC, Electronic Numerical Integrator and Computer, el qual va entrar en funcionament l'any 1945. Tot i que l'ENIAC podia ser programat per dur a terme càlculs diferents, la programació de l'ENIAC requeria la connexió manual dels seus components i, per tant, un profund coneixement de l'arquitectura de l'ordinador. Per tal d'obviar aquesta limitació, van ser inventats els llenguatges de programació d'alt nivell, que permetien escriure en un llenguatge controlat les instruccions que conformen l'algoritme que ha de ser executat per l'ordinador, independentment de la seva arquitectura. El primer llenguatge d'alt nivell àmpliament utilitzat va ser el Fortran, inventat l'any 1954. Aquests llenguatges van permetre el desenvolupament dels programes computacionals tal com avui en dia els entenem. Inspirats, segurament, per aquests desenvolupaments o per aquesta terminologia, l'any 1961, Ernest Mayr, d'una banda, i François Jacob en Jacques Morot, d'una altra, utilitzen la metàfora de programa genètic com anàleg de programa computacional. Mayr, en concret, suggereix per primer cop que aquest programa genètic és el resultat de l'evolució. La selecció natural fa possible per la producció d'un codi que garanteix aquells comportaments, fa el possible per la producció d'un codi que garanteix aquells comportaments que incrementen l'eficàcia biològica. L'acció voluntària d'un individu, en la mesura que es basa en les propietats del seu codi genètic, no és, per tant, més o menys propositiva que les accions d'una computadora que ha estat programada per respondre de manera apropiada a diferents inputs. La terminologia bàsica, crec que podem dir que la terminologia bàsica de la biologia molecular que s'estableix durant aquests anys es nodreix de termes que provenen del camp de la informàtica. Codi genètic, replicació, transcripció, traducció, operació, programa, etc. etc. Més enllà, però, d'aquesta transferència terminològica, s'estableix al mateix temps una relació més substancial entre biologia i computació. És a partir d'un concepte nou que emergeix també aquells anys. Es tracta del concepte d'informació. Un concepte que, per cert, és tan poc clar com el de vida i el de computació. Els treballs de Claude Shannon i Norbert Wiener, per cert, la tesi doctoral de Shannon, defensada l'any 1940 a l'MIT, es titulava An Algebra for Theoretical Genetics. Aquests autors i d'altres, a finals dels anys 40, desenvolupen un marc conceptual en el qual el concepte d'informació podia ser aplicat a qualsevol sistema orgànic o inorgànic, viu o elèctric. Aquest marc conceptual va tenir un impacte enorme en moltes disciplines científiques i en particular en el pensament biològic. I crec que aquí és bo de recordar les contribucions del doctor Margalef en introduir la teoria de la informació ja als anys 50 en el camp de l'ecologia. I així, quan l'any 1958 Crick proposa el dogma central de la biologia molecular com a teoria unificada dels processos que condueixen des de la seqüència de DNA a la seqüència de les proteïnes, ho fa en termes explícitament informacionals. Diu, això ho escriu més tard, sobre quan ell ho va proposar l'any 58, els dos conceptes centrals proposats foren el d'informació seqüencial i alfabets definits. El problema podria aleshores ser plantejat com la formulació de les regles generals que governa la transferència d'informació des d'un polímer amb un alfabet definit a un altre. La rellevància del concepte d'informació rau en què es permet fer extracció del substracte material en què la informació és codificada. Les molècules de DNA, RNA i proteïnes són seqüències de símbols en alfabets diferents i els processos mitjançant els quals la seqüència d'una d'aquestes molècules determina la seqüència d'una altra poden ser entesos com a processos de transferència d'informació, substancialment independents de les propietats fisicoquímiques dels materials usats per a la transferència. Tot i que el concepte d'informació és absent en el seu llibre, Schrödinger potser intueix que cal un nou paradigma per entendre les propietats emergents de la vida i escriu: de tot allò que hem après, pensem que estem en l'any 44, de tot allò que hem après sobre l'estructura de la matèria viva, hem d'estar preparats per trobar que funciona d'una manera que no pot ser reduïda a les lleis ordinàries de la física. Efectivament, les lleis que governen la transferència de formació no són contràries a les lleis de la física, però fins a cert punt en són independents. Que la descripció de la vida com una computació sobre la
sobre la informació continguda en la seqüència del DNA sigui una metàfora apropiada o útil és certament discutible i, de fet, ha estat àmpliament discutit. Restringida, però, als processos moleculars que condueixen des de la seqüència del DNA a la seqüència de les proteïnes és més que una metàfora. La replicació del DNA, la transcripció del DNA a RNA, la traducció de l'RNA a proteïnes, les quals, en els organismes eucariotes superiors cal afegir l'esplicing, són computacions en el sentit més paradigmàtic del terme, processos que produeixen un output a partir d'un input en el mateix o en un alfabet diferent d'acord amb un conjunt de regles que configuren un algoritme. En el cas de la traducció, per exemple, l'input és una seqüència d'RNA en un alfabet de 4 lletres, l'output és la seqüència d'una proteïna en un alfabet de 1.000 lletres i l'algoritme d'acord amb el qual una seqüència determina l'altra és el codi genètic, que fa correspondre de manera gairebé unívoca grups de 3 lletres en la seqüència d'RNA o una sola lletra en la seqüència d'aminoàcids. Tret, però, d'aquest algoritme que governa la traducció, els algoritmes que governen les altres computacions moleculars, la transcripció i l'esplicing en particular, en són només parcialment coneguts. I és la seva caracterització, en cert sentit, l'objectiu de la biologia molecular. És sobretot perquè aquests processos són necessàriament computacionals que la bioinformàtica, una disciplina científica, l'objectiu de la qual és l'estudi de les molècules biològiques enteses gairebé exclusivament com a seqüències de símbols, absents de qualsevol referent físico-químic, ha tingut un impacte extraordinari en la recerca biològica. Després de la seqüenciació de la insulina bovina per Sanger, laboratoris d'arreu del món van començar a obtenir seqüències d'altres proteïnes. La disponibilitat de seqüències diferents en feu possible la seva comparació i la constatació que, tal com havia anticipat Mer, eren efectivament portadores d'informació sobre la seva història evolutiva. Així, Emil Zuckerland i Linus Pauling publiquen l'any 1995, quan el nombre de seqüències d'aminoàcids conegudes era encara petit, un article amb el títol Molecules as Documents of Evolutionary History, on proposen que la comparació de les seqüències d'una proteïna en diferents organismes pot contribuir a elucidar les seves relacions evolutives. L'acumulació creixent de seqüències de proteïnes conegudes va impulsar a Margaret Dayhoff i els seus col·laboradors a compilar-les en els anomenats Atlas of Protein Sequence and Structure. I per un moment he posat la foto de Margaret Dayhoff perquè avui és el Dia de la Dona Científica i possiblement si hi ha una persona que s'ha de considerar el pare de la bioinformàtica, en aquest cas seria la mare perquè seria la Margaret Dayhoff. En la seva quarta edició, a finals dels anys 60, l'Atlas contenia prop de 300 seqüències de proteïnes. Dayhoff va agrupar les proteïnes en famílies d'acord amb la similitud de la seva seqüència i en va construir el que s'anomena l'alineament. En bioinformàtica, un alineament és una organització matricial d'una col·lecció de seqüències en la qual cada fila es correspon a una seqüència diferent, per exemple, la seqüència de la mateixa proteïna d'espècies diferents, i cada columna correspon a una posició equivalent a les seqüències. Sovint, aquesta equivalència significa equivalència evolutiva, és a dir, les posicions alineades corresponen a la mateixa posició en una seqüència ancestral de la qual les seqüències alineades possiblement provenen. A partir d'aquests alineaments, Margaret Dayhoff i els seus col·laboradors van derivar la matriu de taxes amb les quals cada aminoàcid és substituït per un altre al llarg de l'evolució. Nombres positius signifiquen que la substitució d'aquests aminoàcids és afavorida per l'evolució, nombres negatius significa que la substitució d'aquests aminoàcids no és afavorida per l'evolució. Aquestes matrius, anomenades matrius de substitució, quantifiquen per primer cop la magnitud del canvi evolutiu i ofereixen un criteri objectiu per tal de generar alineaments de seqüències de manera automàtica. Per tal d'obtenir aquests alineaments, es van desenvolupar durant els anys 70 i els primers algoritmes computacionals, els quals estaven basats en la programació dinàmica. És amb la construcció de les matrius de substitució i el desenvolupament dels mètodes de comparació i alineament de seqüències que neix la disciplina de la bioinformàtica. Per primera vegada de manera rellevant, un problema d'origen biològic es planteja en termes purament computacionals i es desenvolupen tècniques informàtiques específiques per tal de resoldre'l. La biologia esdevé efectivament una ciència de la informació. Mentre el nombre de seqüències d'aminoàcids coneguts continuava augmentant, la seqüenciació d'àcids nucleics romania elusiva. No sé fins a mitjans dels anys 70 que Sanger i Coulson d'una banda i Maxim i Gilbert d'una altra desenvolupen els primers mètodes eficients per a la seqüenciació dels àcids nucleics. Des d'aleshores, el nombre de seqüències d'àcids nucleics no ha deixat de créixer exponencialment. A principis dels anys 80, de manera similar a com Dayhoff ho va fer en el cas de les seqüències de proteïnes, s'estableixen a Los Alamos National Laboratory als Estats Units i al Laboratori Europeu de Biologia Molecular a Heidelberg les bases de dades que emmagatzemaran totes les seqüències conegudes d'àcids nucleics.
la compilació de seqüències de DNA i de RNA, normalment seqüenciat com a DNA complementari, cDNA, permet localitzar els gens, és a dir, les regions que es transcriuen la seqüència de DNA. Comença la tasca, encara inacabada, de desxifrar el codi que regula la transcripció del DNA. Aquest codi és intrínsecament diferent al codi que regula la transcripció del RNA missatger, almenys en els organismes multicel·lulars, en el sentit que la traducció és essencialment robusta a l'entorn celular, és a dir, un mateix RNA missatger es tradueix en general a la mateixa proteïna en entorns tipus celulars diferents. El codi que governa la transcripció del DNA, en canvi, és fortament dependent de l'entorn celular. Usant terminologia computacional, la interpretació del codi depèn del maquinari que l'interpreta. De fet, és la interpretació diferencial de les instruccions codificades en la seqüència del DNA, és a dir, la transcripció diferencial de gens, la que durant el desenvolupament dona llocs a tipus celulars diferents i la responsable del manteniment d'aquests tipus en l'organisme desenvolupat. En les regions del genoma que es troben entre els gens, les regions intermediàniques, les quals en alguns organismes representen la majoria, fins i tot més del 90% del DNA, resideixen els elements que controlen la transcripció. En particular, precedint els gens, hi ha les anomenades regions promotores. Aquestes contenen motius específics, els quals uneixen els factors de transcripció, les proteïnes que activen o reprimeixen la transcripció dels gens. L'arranjament combinatorial d'aquests motius en la regió promotora és característic de gen, conferint-li un patró transcripcional específic i propi, el qual està modulat per la presència o absència dels factors de transcripció corresponents en un entorn celular determinat. David Primbow va ser un dels primers a postular explícitament que l'activació de la transcripció d'un gen estava governada per la seqüència específica de la seva regió promotora. La transcripció d'un gen comença a un lloc específic anomenat promotor. En aquell lloc, la RNA polimerasa interacciona amb el DNA pel tal d'iniciar la síntesi de la molècula de RNA. Com reconeix la polimerasa el promotor? La resposta potser es troba en la seqüència de nucleòtids del DNA. Prepnov va comparar la seqüència de 6 promotors coneguts aleshores Messis, aleshores Escherichia coli, i va observar que el motiu TA-TA-TG era comú a tots ells. Va suggerir que aquest motiu estava implicat genèricament a la unió de la RNA polimerasa al DNA. Amb l'increment de les seqüències de DNA conegudes, un nombre creixent de motius corrents corresponents a la unió de factors de transcripció diferents en tipus celulars i espècies diferents van ser descoberts i caracteritzats, i els primers catàlegs de motius van ser publicats i organitzats en bases de dades. El que tenim aquí són motius d'unió i els factors de transcripció als quals aquests motius s'uneixen, que configuren una mena de codi transcripcional. Aquestes col·leccions en les quals cada motiu de DNA és assignat a un factor de transcripció són, en cert sentit, l'anàleg al codi genètic per a la transcripció. La complexitat d'aquest codi, molt més gran que la del codi tradicional, es va fer evident de seguida i ja des del principi es va recórrer a models complexos com models lingüístics i gramaticals per tal d'investigar-lo. En primer lloc, és un codi molt més degenerat que el codi genètic, en el sentit que seqüències diferents, tot i que en general exhibint cert grau de similaritat, són funcionalment equivalents, és a dir, uneixen el mateix factor de transcripció. La fortalesa d'aquesta unió, però, depèn de la seqüència específica de nucleòtids en el motiu, de manera que seqüències lleugerament diferents poden contribuir de manera diferent a l'activació de la transcripció de gens diferents. En segon lloc, la interpretació de la seqüència de DNA no és directa, sinó que està mediada per modificacions, anomenades epigenètiques, en aquesta seqüència, la metilació dels nucleòtids i en les histones, les proteïnes que compacten el DNA en la cromatina. Aquestes modificacions que, en part, són específiques del tipus celular, afavoreixen o desfavoreixen l'obertura de la cromatina, la qual ha de permetre la unió dels factors de transcripció del DNA i l'inici de la transcripció. En tercer lloc, i potser més important encara, perquè separa fonamentalment el codi transcripcional dels codis computacionals, el codi transcripcional no és pas adimensional ni tan sols linear, sinó que és tridimensional. És cada cop més evident que, a més de les regions promotores, altres regions en la seqüència del genoma estan involucrades en la regulació de la transcripció dels gens. Aquestes regions, anomenades enhancers, poden estar linealment molt allunyades dels gens que la regulen, fins i tot en cromosomes diferents. A través, però, del plegament dels cromosomes en l'espai nuclear, els enhancers entren físicament en contacte amb les regions promotores dels gens, contribuint a regular la seva activitat transcripcional. És a dir, el codi que regula la transcripció d'un gen no està totalment encapsulat en la regió proximal promotora, sinó que la seva interpretació requereix d'interaccions físiques amb regions distals del genoma. Aquestes interaccions són diferents en diferents tipus cel·lulars i contribueixen a definir el patró transcripcional dels gens que és específic de cada tipus cel·lular. És com si el hardware dels ordinadors es reconfigurés per tal de produir un output diferent a partir d'un mateix input.
Entre la transcripció i la traducció, en la majoria d'organismes eucariotes hi ha un altre procés important, el qual ha estat també fortament governat per la informació continguda en les seqüències d'àcids nucleics. Es tracta de l'splicing, el procés mitjançant el qual regions internes del transcript de RNA, anomenades introns, són eliminades i les regions que romanen els axons són reenganxades per formar la seqüència de RNA missatger, la qual és la que eventualment serà traduïda a proteïna. Els punts de tall dels introns, els llocs de splicing, estan definits per motius de seqüència extraordinàriament conservats. El dinucleòtid GT apareix sempre al principi, extrem 5' dels introns, i el dinucleòtid AG al final, l'extrem 3' dels introns. L'any 1981, Stephen Mount va alinear la seqüència genòmica al voltant dels 130 llocs de splicing que únicament es coneixien en aquell moment i va observar que la conservació s'estenia, tot i que més estabilment, més enllà d'aquests dos nucleòtids. Va deduir-ne les seqüències consens, és a dir, les seqüències que inclouen els nucleòtids que apareixen amb més freqüència a cada posició al voltant dels llocs de splicing. En el cas del lloc de splicing 5', el lloc donador, la seqüència concerna és CAG-GT-AA-GT. Aquesta seqüència és exactament la complementària a la seqüència de l'Small Nuclear RNA que forma part de la ribonucleoproteïna que reconeix el lloc de splicing 5'. Tot i que aquesta és aparentment la seqüència òptima per tal de definir els llocs de splicing, només apareix exactament en poc més de l'1% de tots els llocs de splicing i ni tan sols és la seqüència més freqüent. En aquest sentit, podríem dir que el codi de splicing és subòptim, és a dir, entre seqüències sinònimes, funcionalment equivalents, no s'utilitza preferentment aquella que pot dur a terme la funció de manera més eficient. Aquesta suboptimalitat té importants conseqüències biològiques en fer possible el fenomen de l'splicing alternatiu, mitjançant el qual combinacions diferents d'axons dins el mateix gen donen lloc a mRNAs diferents. L'splicing alternatiu incrementa de manera substancial la capacitat codificant del genoma en fer possible la generació d'un gran nombre d'RNAs missatgers i potencialment de proteïnes a partir d'un nombre molt reduït de gens. La selecció de llocs d'splicing alternatius subòptims està regulada per motius auxiliars, normalment situats en les regions intròniques dels gens, que són reconeguts per unes proteïnes que s'uneixen al RNA i s'anomenen factors de splicing. L'abundància dels diferents factors de splicing en un tipus celular determina el patró de splicing alternatiu dels gens en aquell tipus. Aquests motius, juntament amb els llocs canònics de splicing, constitueixen el nucli del codi de splicing. Tot i que mètodes molt sofisticats n'estan desenvolupats tal tal de caracteritzar el codi de l'splicing, l'àlgebra mitjançava la combinació de motius reguladors de l'espai en les seqüències de RNA primària d'un gen en comparació amb els llocs d'espai pròpiament. Com aquesta condició produeix mRNAs diferents en tipus de cèl·lules diferents, ens és majoritàriament desconeguda. Com hem vist, en el desxiframent dels codis de la transcripció i de l'espai, com ara també en el desfixament d'altres còdics que regulen altres processos en la ruta que condueix de la seqüència de DNA del genoma a la seqüència d'aminoàcids de les proteïnes, hi ha jugat un paper essencial la concepció d'aquests processos com a computacions sobre àcids nucleics. Aquesta concepció, voldria ressaltar, però no és només una metàfora útil, com podria semblar, sinó que el DNA té efectivament la capacitat de calcular. Això va ser demostrat per primer cop per Leonard Altman en el seu article, aquí m'he saltat això, en el seu article Computacions moleculars de solucions a problemes combinatoris. En aquest article, Adelman va abordar un problema clàssic en ciències de la computació, el problema del viatjant de comerç. En la versió d'Adelman, en la versió que Adelman va resoldre, el problema es pot formular de la següent manera. Donada la llista de ciutats i de les connexions entre elles, carreteres, vies de tren, rutes d'avió, etc., i donant una ciutat d'inici i una de finalització, hi ha algun camí que passi per totes i cada una d'aquestes ciutats i ho faci només una vegada? En teoria de graf, aquest problema es representa com un graf dirigit en el que les ciutats són els vèrtexs, com podeu veure aquí, i les connexions són les arestes. Un camí que comença en un vèrtex d'inici i acaba amb un de finalització, passant per totes i cada una dels nodes, es diu que és hamiltonià. Per exemple, en aquest cas, si el vèrtex d'inici correspon a Atlanta i el vèrtex de finalització correspon a Detroit, hi ha un camí que passa per totes les ciutats només una vegada, no? Que és d'Atlanta a Boston, de Boston a Chicago, de Chicago a Detroit. En canvi, si la ciutat d'inici és Boston i al final és Detroit, no hi ha cap camí hamiltonià. No hi ha camí que passi només per totes les ciutats i per cada una d'elles. Tot i que aparentment molt simple, és un problema que pertany a la classe de problemes anomenats NP complets, és a dir, pels quals no es coneix un algoritme, el nombre de càlculs per resoldre'l no creixi de manera exponencial en la mida de l'input, en aquest cas el nombre de ciutats. En la pràctica això significa que per un nombre molt gran de ciutats no hi ha suficient capacitat computacional per resoldre, ni tan sols fent servir, si això fos possible, tots els recursos actualment disponibles al món.
Adelman va proposar el següent algoritme per resoldre aquest problema. Primer, el pas primer, generar molts camins aleatoris en el graf. Els grafs són les ciutats i els camins dirigits entre aquestes ciutats. Mantenir només aquells camins que comencen pel vèrtex d'inici i acaben amb el vèrtex de finalització. Mantenir només els camins que contenen exactament un nombre de vèrtexs exactament igual que el nombre de vèrtexs del graf. Mantenir només els camins que passen per tots els vèrtexs del graf almenys una vegada. Si queda algun camí, aleshores aquest camí és hamiltonià. Certament no es tracta d'un algoritme particularment intuïtiu ni possiblement molt intel·ligent, però Adelman el va dissenyar d'aquesta manera per poder ser implementat utilitzant molècules de DNA i els enzims, les proteïnes que entre elles. Per tal d'implementar el PAS-1, bueno, de fet, ja el va resoldre, exactament aquest problema. És un graf amb 7 ciutats que té un camí hamiltonià començant de 0 a 1, a 2, a 3, a 4, a 5 i a 6. Hi ha un camí que passa per totes les ciutats només una vegada si comencem a 0 i acabem a 6. La forma com Adelman va implementar el PAS-1 del seu algoritme va ser codificant les ciutats mitjançant seqüències de DNA de 20 nucleòtids, això simplificat. Sí, i si dues ciutats estaven connectades en una altra direcció, va codificar el trajecte aresta entre les ciutats d'origen i la ciutat de destinació mitjançant una seqüència de nucleòtids, també de 20 nucleòtids, en el qual els teus primers nucleòtids eren idèntics als teus darrers nucleòtids de la primera ciutat i els teus darrers idèntics als teus primers de la segona ciutat. És a dir, Atlanta i Boston estan connectats, això és Atlanta, això és Boston, Atlanta-Boston és una seqüència que és complementària als 10 primers de la primera, als 10 segons de la primera seqüència i als 2 primers de la seqüència que representa la segona ciutat. Aleshores va barrejar, va sintetitzar 50 picomols de cada una d'aquestes seqüències, aproximadament 3 a la 10 a la 13 molècules, i les va barrejar en un tub d'assaig en una reacció de lligació. Gràcies a les propietats de complementarietat del DNA, el que passava en aquesta reacció de lligament és que la seqüència que corresponia a una ciutat, a la ciutat d'Atlanta, s'enganxava a les seqüències que corresponien als trajectes que sortien d'Atlanta, que tenien la ciutat de destinació, la qual cosa induïa, gràcies a les propietats de complementarietat del DNA, que la seqüència corresponent a la ciutat de Boston s'hi enganxés i que recursivament el trajecte que comencés a Boston s'hi pogués enganxar, etc etc etc. Durant aquest procés es generaria, entre d'altres, la seqüència aquesta que correspon al pas hamiltonià que hi ha entre Atlanta i Detroit. Les provetes, això ho he llegit, per tal d'implementar el segon pas de l'algoritme, va utilitzar, el segon pas de l'algoritme era, el segon pas de l'algoritme és agafar els camins que comencen per la primera ciutat i acaben amb l'última, va utilitzar PCR amb primers dissenyats contra la ciutat inicial i la ciutat final, de manera que del resultat de la relació de lligament seleccionava només aquells trajectes que començaven per la ciutat inicial i acabaven a la ciutat final. Per implementar el tercer pas de l'algoritme, és a dir, que hi estessin totes les ciutats, va córrer un gel d'electroforesis amb les seqüències resultants del pas anterior i va seleccionar la banda de DNA d'exactament 140 parells de bases que correspon als trajectes que passen exactament per les 7 ciutats. Per tant, d'implementar el quart pas de l'algoritme, va generar les seqüències corresponents a cada una de les ciutats conjugades a microsferes magnètiques. Fent servir el conjugat corresponent a la primera ciutat, va seleccionar entre les seqüències resultants del pas anterior aquelles que contenien la primera ciutat. A continuació, entre aquestes seqüències va seleccionar les que contenien la segona ciutat, fent servir el conjugat corresponent, i així successivament. Si al final del procés romania alguna molècula, aleshores el graf contenia un camí hamiltonià. Òbviament, l'objectiu d'Adelman no era dissenyar un ordinador molecular capaç de ser utilitzat en la pràctica, sinó demostrar que el DNA té capacitat de calcular i que els ordinadors basats en DNA podrien tenir alguns avantatges comparats amb els ordinadors actuals basats en silici, com ara la gran capacitat de paral·lelisme i l'eficiència energètica. L'arquitectura de l'ordinador molecular dissenyat per Adelman, però, permetia resoldre només un problema, en contraposició als ordinadors digitals, els quals poden ser programats per resoldre una gran varietat de problemes. L'any 2001, l'equip d'Edu Chapura va dissenyar per primer cop un ordinador programat basat en DNA i els enzims que els manipulen. En principi, utilitzant aquest ordinador seria possible resoldre qualsevol problema resoluble en un ordinador digital. Tot un camp de recerca, la computació molecular, que explora les possibilitats d'ordinadors basats en DNA, ha emergit des d'aleshores. Potser no com a ordinadors genèrics, però per algunes aplicacions específiques, els ordinadors basats en DNA podrien, eventualment, constituir una alternativa als ordinadors basats en silici.
Algunes aplicacions potencialment importants serien en el camp de la medicina, on ordinadors moleculars podrien funcionar dins les nostres cèl·lules i, d'acord amb l'estat d'aquestes, prendre decisions terapèutiques, possiblement mitjançant la síntesi d'RNAs. El disseny de xarxes neuronals basades en DNA sembla que també és una altra àrea que ofereix moltes potencialitats. I tot i que la discussió de dispositius de computació basats en sistemes biològics diferents del DNA no és l'objectiu d'aquesta presentació, voldria només mencionar el treball dels nostres col·legues Francesc Poses, Ricard Soler i els seus col·laboradors, travessat pel Pau Fabra, els quals van dissenyar cèl·lules de llevat que implementaven funcions lògiques simples, les quals, en ser combinades en xarxes multicel·lulars, permetien la implementació de circuits lògics molt més complexos. Potser, però, més com a medi per a computar, el DNA podria esdevenir una alternativa pràctica com a medi per gravar, emmagatzemar i recuperar la informació. Aquesta idea, proposada per primer cop per Michael Neiman l'any 1964, no va ser implementada en la pràctica fins l'any 2012, en el qual els grups de George Church i col·laboradors i de Nick Nolman i col·laboradors van ser capaços de gravar textos i fotografies sintetitzant molècules de DNA i recuperar-los després seqüenciant aquestes molècules. Amb el disseny de sistemes de codificació tolerants a la taxa d'error inherent a la síntesi i còpia de DNA, va ser possible recuperar la informació amb un 100% de precisió. Aquest estudi va demostrar, a més, que el DNA té una gran capacitat de comprensió, aconseguint emmagatzemar 2 petabats d'informació per gram de DNA, la qual cosa és ordres de magnitud més gran que la capacitat d'emmagatzematge de les cintes magnètiques, els dispositius d'emmagatzematge d'informació actualment disponibles. Yannick Ehrlich i Dina Zielniks han aconseguit recentment incrementar encara més aquesta capacitat i han dissenyat un mètode de codificació inspirat en els que utilitzen la radiodifusió mòbil capaç d'emmagatzemar 215 petabytes per gram de DNA. Aquesta densitat s'aproxima a la capacitat de Shannon d'emmagatzematge amb DNA, assolint el 85% del límit teòric, el qual és 2 bits per nucleòtid. Una limitació important d'aquests mètodes d'emmagatzematge basats en DNA és que per tal d'accedir a la informació cal fer-ho de manera seqüencial. És a dir, per recuperar un determinat segment d'informació, per exemple, un arxiu determinat dins un conjunt d'arxius, cal llegir de manera seqüencial tota la informació emmagatzemada fins a arribar al segment que es desitja recuperar. Això significa, en la pràctica, la seqüenciació de tot el DNA que ha calgut sintetitzar per emmagatzemar la informació. Això és impracticable, sobretot si un desitja emmagatzemar grans quantitats d'informació. Els ordinadors digitals fan servir en general un mode d'accés a la informació diferent que s'anomena aleatori, de manera que qualsevol element emmagatzemat pot ser accedit directament. Això requereix que els elements siguin adreçables, és a dir, que es disposin d'una adreça que pugui ser reconeguda pel dispositiu que llegeix o recupera la informació emmagatzemada. Orgànics i col·laboradors han dissenyat recentment un dispositiu d'emmagatzematge en DNA d'accés aleatori, el qual utilitza primers de PCR que reconeixen adreces escrites en DNA per accedir directament als arxius específics. D'aquesta manera han pogut emmagatzemar i recuperar 200 megabytes d'informació, la quantitat més gran d'informació emmagatzemada fins ara en un dispositiu molecular. Aquesta informació inclou vídeo d'alta definició, imatges, àudio i text. Entre els textos emmagatzemats es troba la Declaració Universal dels Drets Humans en més de 100 llengües diferents, incloent-hi el català. El principal problema per a la implantació pràctica de dispositius moleculars d'emmagatzematge de la informació és el cost actual de la síntesi de DNA. Per exemple, el cost del mètode d'Ehrlich i Zielniks per emmagatzemar 2 megabytes d'informació va de $7.000. Això és 100 milions de vegades més car que el cost d'emmagatzemar la informació actualment en cintes magnètiques. El DNA, però, és una molècula molt estable i, en conseqüència, l'emmagatzematge en DNA pot esdevenir un mètode de cost efectiu quan un desitja mantenir la informació durant llargs períodes de temps. Goldham i col·legues van estimar que, amb els costos actuals de la síntesi de DNA, aquest seria el cas si es desitja emmagatzemar informació per més de 1.000 anys. Tot i així, donat el ràpid progrés que es produeix avui a dia en les tecnologies que fan possible la manipulació del DNA, incloent la seqüenciació i la síntesi, l'emmagatzematge d'informació en DNA té el potencial de convertir-se en una alternativa real o un complement a les cintes magnètiques. Bé, per acabar, si més enllà dels processos moleculars bàsics en els quals es fonamenta, la metàfora de la vida com una computació sobre la seqüència del DNA és apropiada o útil, requereix una reflexió molt més profunda. Però restringida aquests processos moleculars, els moments en què els nucleòtids s'organitzen la seqüència del DNA, el moment en què els nucleòtids s'organitzen la seqüència de DNA, el moment en el qual emergeix la vida, sota de la qual només hi ha la química, les fronteres entre la vida i la computació certament s'esborren. Moltes gràcies per la seva atenció.
si el límit entre la computació i la vida s'acaba per un costat, la computació com a font de vida futura? Òbviament, és una possibilitat, no? De fet, els límits, com dius, s'esborren pels dos costats. Jo no podria dir, no, proposar molta informació, no estic molt informat sobre aquest tema, però està clar que el disseny de màquines intel·ligents és una cosa que esdevindrà molt aviat, no? I que intel·ligents més enllà del que nosaltres podem fins i tot imaginar en aquests moments, no? Màquines intel·ligents que fins i tot emulguin algunes de les capacitats mentals que considerem típicament humanes. De fet, a veure, també en el camp de la biologia, aquí és un dels llocs on s'ha estat pioner, no? Ja fa molts anys, el King Ross, o Ross King, no me'n recordo, va publicar un article en el qual construïa un robot, que era un científic, que era un robot, però no un robot com els coneixem avui en dia. Els laboratoris estan plens de robots que fan tasques de forma automàtica, no? No, aquest era un robot que era capaç de plantejar hipòtesi i, depenent dels resultats dels experiments, replantejar-les i plantejar-les de noves. Era un experiment en el qual hi havia diferents medis per créixer el llevat i, depenent del medi que es posava i del resultat del creixement del llevat, el robot mateix feia una hipòtesi de saber quin medi podria ser més eficient, no? I està bé perquè una de les conclusions de l'article era que ho feien més o menys igual de bé que els estudiants de doctorat, però treballaven 24 hores, 7 dies a la setmana, sense queixar-se. És a dir, que és cert que possiblement hi haurà màquines que puguin emular moltes de les facultats humanes, no sé si totes, això, no ho sé. Sí, sí, el DNA és molt energètic, és molt més greu al límit de la termodinàmica. Això en l'article del Mount, aquest és una de les coses que discuteix, ara no el trobaré per aquí, però aquest, Simulator Computations, aquí ho diu clarament, això és una energia remarcable en eficiència energètica, considerant que la segona llei de la termodinàmica dicta un màxim teòric de 34 per 10 a la 19 operacions per joule, i amb el DNA es poden fer 2 per 10 a la 19 operacions per joule, quan el màxim, d'acord amb la termodinàmica, és 34 per 10 a la 19. Molt més energètic, molt més eficient que els computadors actuals basats en silici. Gràcies a vosaltres.